Bon dia, Arsí. Benvinguts a un nou esmorzar informatiu del Fòrum Europa Tribuna Catalunya amb el patrocini d'Assistència Sanitària i de la Fundació Bancària La Caixa dins d'aquest cicle que estem fent amb els candidats a la presidència de la Generalitat. El convidat d'aquest matí és Xavier Domènech, ell és el cap de llista de Catalunya en Comú Podem. Com sempre, té la paraula en primer lloc el presentador de l'acte. Avui és el periodista Jaume Prevarà. Bon dia, benvinguts. Gràcies per haver-nos convidat. Aprofitant la avinentesa que sóc un independent de vers lliure en les llistes de Catalunya en Comú Podem, els faré, si m'ho permeten, si em permeten aquesta llicència, una presentació singular del candidat a la presidència de la Generalitat, Xavier Domènech. Els formularé les mateixes preguntes que vaig plantejar als meus seguidors de Facebook i als assistents del míting que vam fer la setmana passada a Lleida. Són preguntes que crec necessari que intentem trobar-hi una resposta més enllà de qüestions emocionals, que tots en tenim. I són aquestes. Els protagonistes de la situació que vivim han reconegut que no s'estava preparat i que no es tenia prou suport per fer el que van decidir fer el 27 d'octubre. Per què ho van fer, doncs? Es diu com un mantra que s'obeïa a un mandat democràtic. Fer una declaració unilateral d'independència, que jo sàpiga, i crec que vostès també, no és el mateix que apujar o abaixar impostos o decidir si es fa una carretera aquí o allà. Per obtenir un escó a la circumscripció de Barcelona es necessiten pel cap baix 75.000 vots. A Girona, uns 13.000. A Lleida, 10.000. I a Tarragona, 14.000. Per cert, per canviar la llei electoral no necessitem permís d'Espanya. Creuen que amb una majoria absoluta al Parlament en escons, però no amb vot popular i d'acord amb la llei electoral actual que no hem volgut canviar des de Catalunya, se li pot canviar el passaport a la ciutadania? Quin percentatge del cens electoral creuen que és necessari per poder guanyar un conflicte obert amb l'Estat i el que això significa en totes les facetes de les nostres vides? Si després de proclamar la República haguessin donat l'ordre de fer-la efectiva, què creuen que hagués passat? Per què no la van fer efectiva? Creuen que qualsevol polític professional té l'obligació de saber que les amenaces més grans que es poden fer a un estat són la declaració unilateral d'independència d'una part del seu territori i la declaració de guerra? Els protagonistes de la situació que vivim sabien que cap país del món ens faria costat. Per què, doncs, es va fer el que es va fer? Com aconseguirem treure de la presó els que hi són i els que desgraciadament hi aniran? I per últim, com aconseguirem aturar l'ofensiva oberta i declarada contra l'escola catalana i els mitjans de comunicació de titularitat pública? Catalunya en Comú Podem proposa, entre altres coses, tornar a l'Estatut i a la Constitució. Sortida digna de la situació en què ens trobem. Tornar a fer política amb majúscules. A lluitar per recuperar l'autogovern. Per alliberar el vicepresident Oriol Junqueras, el conseller Joaquim Forn i els líders civils Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. I ja veuen que no sóc a TV3, perquè si fos a TV3 no podria dir-ho d'aquesta manera, perquè em prohibirien dir-li president i em prohibirien dir-li consellers. Catalunya en Comú Podem
vol que tornin tots els electes que són a Brussel·les, amb el president Carles Puigdemont al capdavant. No són uns delinqüents i no són uns corruptes. Catalunya en Comú Podem vol establir aliances amb altres forces polítiques espanyoles per reformar la Constitució. Vol lluitar contra la desigualtat i vol lluitar i lluitarà des del consens per poder decidir. Catalunya en Comú Podem vol fer fora del poder tots aquells mandataris que neguen la política i que l'únic que t'ofereixen és el codi penal, és a dir, la negació de la política. Catalunya en Comú Podem vol fer fora del poder tots aquells mandataris que consideren que un país és com una empresa on les persones només són a punts comptables de dèficit zero. Catalunya en Comú Podem lluitarà, com ha fet sempre, per defensar l'escola catalana i no es cansarà de treballar perquè Catalunya torni a ser un sol poble, concepte de Josep Benet, on la cohesió social i la convivència siguin objectius prioritaris. És això equidistància? Doncs benvinguda a l'equidistància. Benvingut, Xavier Domènech. Gràcies, Jaume. No fa gaire vaig tenir l'honor i l'oportunitat en un moment també convuls de dirigir-me a tots vosaltres en aquest mateix àmbit. Era una data, ara ho estava comprovant perquè me'n recordava, era una data senyalada de la història que estem vivint. Vaig venir precisament aquí el dia 10 d'octubre. El 10 d'octubre, si no recordem malament, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez ja estaven a la presó. El 10 d'octubre va ser aquell dia en el qual el president Puigdemont va decidir no declarar la independència o va decidir suspendre la declaració, ja m'és igual el que es va decidir en aquell moment, i estava en aquells moments dient efectivament que el camí que s'havia de seguir era un camí d'agrupar àmplies majories de país en un moment molt convuls per tots nosaltres, que aquest camí no passava per fer una declaració de la independència i que tampoc passava, evidentment, perquè hi haguessin partits polítics que recolzessin l'aplicació del 155. Recordem també, perquè val la pena recordar-ho, perquè a vegades les dates són importants i es genera confusió, que aquella aplicació del 155 no es va fer tampoc en relació a la declaració d'independència, sinó que es va fer en relació a aquell intercanvi epistolar que va tindre el president de la Generalitat i el president del Govern d'Espanya, un intercanvi epistolar on es va decidir el nostre futur col·lectiu com a país, es va decidir en si una frase portava una coma més aquí o una coma més enllà, o si es deia d'una forma més clara una cosa o es deia d'una forma menys clara una altra cosa. I després vam viure altres episodis on el nostre futur col·lectiu com a país es va decidir a les sales del Palau de la Generalitat amb una enorme confusió, amb una enorme pressió i prenent decisions també diferents en relació segons l'hora del dia o què passava en aquella hora del dia. Hem d'acabar en una situació on el nostre futur col·lectiu es decideixi via epistolar o amb decisions erràtiques canviades segons l'hora del dia. I hem d'acabar i superar efectivament la situació que estem vivint com a país, el clot on ens hem col·locat. Hem convertit aquest país, o estem vivint una situació d'una forta vulnerabilitat com a país i com a ciutadans de Catalunya. I crec que això cada cop és més evident. És a dir, uns ens explicaven i ens deien que ens feien avançar i que anàvem a construir una nova realitat i encara ens ho diuen ara, mentre veiem com el PP s'ha situat a la cuina de l'autogovern de Catalunya. I altres ens diuen que la superació d'aquesta realitat és la construcció de governs que no puc deixar de qualificar com governs Frankenstein, en els quals no hi ha res que uneixi més enllà de la negació. Més enllà de la negació no uneix res programàticament. Hem superat ja l'equador d'aquesta campanya
d'aquesta estranya campanya. Jo crec que ho hem de dir. És a dir, normalment els que ens presentem diem que les campanyes, bueno, que estem avançant, que estem a tocar de la nova Jerusalem, i hem de poder dir que aquesta campanya és una campanya excepcional, i en aquest cas no diria en els termes positius de la paraula excepcional, sinó que és una campanya profundament marcada per una situació de vulnerabilitat i que la comprovem. I cansa. L'altre dia estava en un debat del qual no puc dir res perquè l'estan emetent ara, i veia, em van dir no pots dir res, però només diré una cosa, no, espero que no, que va començar la batalla pel tema de les empreses, no? De qui tenia la responsabilitat de que les empreses haguessin marxat. No? I, evidentment, uns deien la responsabilitat de que les empreses hagin marxat és l'actuació policial a l'octubre, no? Altres deien la responsabilitat de que les empreses hagin marxat és la pràctica de la unilateralitat que s'ha fet en aquest país. La responsabilitat de la situació que estem vivint és com ens hem col·locat en aquesta situació, i aquí hi ha responsabilitats compartides. L'altre dia em reunia amb la Unió de Pagesos de Vilafranca, i la situació que em descrivien és efectivament la situació d'una situació com a sector econòmic, en aquest cas estem parlant de la gent que treballava al CAVA, una situació de profunda vulnerabilitat, és a dir, absència de Generalitat de Catalunya, absència de trobar aliats que defensin els seus interessos, ja no em referiré al cas concret, però un cas greu que podia marcar el futur de la pagesia del Penedès, absència d'interlocutors front a l'Estat, i un moment en el qual s'està aprofitant el 155, i això ho sabem tots i totes, per tot allò que pugui moure interessos diversos. I en aquest aprofitar el 155 per interessos diversos, qui està més desprotegit en aquests moments, qui està més vulnerable, som els catalans i catalanes en tots els sentits. En tots els sentits. Per tant, jo crec que hem de ser realistes sobre el que estem vivint. Hem de ser realistes també sobre una competició, que és la competició que ens porta enlloc, que és la competició dels blocs. Perquè els blocs, i mai havia estat tan literal això, els blocs ens bloquegen. Ens bloquegen com a país. No ens deixen sortir d'aquesta situació de vulnerabilitat. Ens bloquegen també per la formació de noves majories polítiques. Ens bloquegen per la formació de nous governs que ens permetin avançar. Ens bloquegen en quelcom que és absolutament bàsic. La recuperació, per una banda, de les institucions catalanes i la recuperació també de la dignitat de les institucions catalanes, que s'ha jugat massa dient que es defensava el país amb la pròpia dignitat de quelcom que és essencial per tots els catalans i les catalanes. De fet, encara que els blocs bloquegin, moltes vegades tinc la sensació que estem parlant de realitats més virtuals que reals. Efectivament, el 21, això ho decidirà la ciutadania de Catalunya, i crec que la ciutadania de Catalunya ens donarà sorpreses davant del que hem viscut. I són irreals perquè hi ha un bloc, que és el bloc que sembla que tots els camins porten cap a Puigdemont, fins i tot la CUP ha declarat recentment que ells estarien disposats a participar d'aquesta aliança que hauria de reunir Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP, que és un bloc que és més, diria, de resistència del passat que de construcció del futur. Perquè és un bloc que quan els veus, quan els escoltes, més enllà d'una realitat indefugible, i ho deia el Jaume Barberà, una realitat indefugible. S'ha de solucionar el tema de que no pot haver-hi, per un conflicte que ha estat de naturalesa política, en aquests moments no pot haver-hi gent a les presons. Més enllà d'això, que és una realitat indefugible, que hem de solucionar i que ens hem de comprometre tots i totes a solucionar. Aquest bloc és el bloc ara mateix de la confusió. I compte, de la mateixa confusió que ens ha portat o va portar a prendre decisions irresponsables i erràtiques. Exactament de la mateixa. Unes decisions que en gran part es van prendre per la competència entre partits que compartien govern. Unes decisions que es van prendre en gran part perquè Catalunya s'ha fet massa fàcil qualificar de traïdor a l'altre. I quan començaves qualificant de traïdor que tenies més llunyà, no et donaves compte que acabaries veient com et tenien traïdor tu mateix.
S'ha fet massa fàcil fer política, no per construir, sinó per pressionar-nos uns als altres. S'ha fet massa fàcil i això no forma part de la tradició d'aquest país i ha de ser expulsat d'una vegada de la tradició d'aquest país. Construïm, no ens dividim. Construïm, no ens dividim. Però és que aquesta mateixa confusió que ens va portar a la situació actual, per molta èpica que se li vulgui posar aquella decisió, per molta èpica que se li vulgui posar aquella decisió, és la mateixa confusió que veiem avui quan un dia ens diuen que la unilateralitat no va existir, que la unilateralitat són els pares, i ens diuen que això era un invent de l'Estat. No és sostenible en la situació que estem seguir fent missatges d'aquest tipus. L'altre dia se'ns explica que hem de retornar a la unilateralitat, pel tercer dia dir-nos que no. Pel tercer dia dir-nos que no. És a dir, i que alhora veiem com se'ns proposen una dinàmica gairebé legitimista en aquests moments, perquè efectivament aquestes eleccions són eleccions que en el seu origen per nosaltres són il·legítimes. En el seu origen per nosaltres són il·legítimes. Les va convocar una persona que no les podia convocar. És més, som els únics que hem presentat un recurs al Tribunal Constitucional. Un recurs al Tribunal Constitucional contra l'aplicació del 155. De fet, curiosament, també assistia a aquell debat que s'estaven barallant, d'aquest debat que no puc parlar, que s'estaven barallant, i uns i els altres estiraven encara això, no? I deien bueno, que el 155 era... uns deien que era efectivament legítim, que era constitucional i que havia restaurat el tal, i els altres deien que els que havien recusat el 155 no eren demòcrates, bueno, una miqueta de dinàmica de sempre. Va resultar curiós perquè hi ha un organisme que es diu Consell de Garanties Estatutàries, que no és el Tribunal Constitucional, que és un organisme de l'autogovern de Catalunya, que se'l va bandejar en aquells dies claus del 6 i 7 d'octubre al Parlament de Catalunya, on una divisió que es va pensar que només seria una divisió al Parlament de Catalunya es va convertir efectivament en debilitar-nos a tots i totes com a país, no només al Parlament de Catalunya. Aquell organisme que es va decidir que no podia opinar, que no era el Tribunal Constitucional, que era un organisme estatutari, i que ho vam denunciar, però hi ha partits que també ho van denunciar i van dir que el 155 era la millor eina que hi havia en aquests moments. Bé, doncs el Consell de Garanties Estatutàries ha dit el que diem nosaltres, que el 155 no es podia aplicar com es va aplicar. M'agradaria que aquells partits que han recolzat el 155 i que també han reclamat justament la legitimitat del Consell de Garanties Estatutàries, ara diguessin que el Consell de Garanties Estatutàries també té raó quan diu que no es pot aplicar el 155 per dissoldre l'autogovern de Catalunya, que no es pot aplicar el 155 per dissoldre el govern de Catalunya. Però aquells que ara mateix proposen un bloc de confusió que no expliquen què podem fer després del dia 21, no és sostenible que algú et digui, frase literal d'un dirigent polític, òbviament estem en una república, algú d'aquest bloc. Òbviament estem intervinguts pel Partit Popular. Però no és sostenible que algú et digui això i un altre dirigent d'aquest bloc et digui no tenim ni idea de com s'implanta la república. No és sostenible. O sigui, i s'ha de poder dir. No podem participar més d'una confusió en un moment com aquest, en un moment de forta vulnerabilitat com a país. Per tant, la redició del que ja hem viscut no és la solució a res. I aquells que ens han portat fins aquí difícilment ens hi trauran, almenys fins que no s'aclareixin, que no s'aclareixin d'una vegada. Però és que ens diuen que l'altra alternativa, que l'alternativa a això, és un govern que porta a Ciutadans el govern de la Generalitat de Catalunya. És una falsa alternativa. Ho és primer perquè ho sabem, no suma. És a dir, no és cert que hi hagi una alternativa que passa per una coalició Frankenstein entre Inés Arrimadas, García Albiol i Miquel Iceta, perquè és que no és una alternativa ni en termes electorals, per molt esforç que hi posin. No ho és. No ho és perquè no suma efectivament, perquè resta. Perquè resta en termes de drets de la ciutadania, perquè resta en termes de drets laborals, perquè resta en termes de polítiques socials, perquè resta en termes de què és un bloc que no l'uneix res més que la confrontació.
no hi ha ni un sol punt d'acord real. Uns ens parlen de reforma constitucional i ens diuen que l'han pactat amb ells i ells diuen que no han pactat res, no han pactat absolutament res. Uns ens diuen que volen fer polítiques socials i els altres representen tot el contrari. Per tant, com es pot pretendre que això suma? Només suma en la negació, i en aquest país ja estem farts de negacions. O sigui, hem de poder construir amb sumes reals, no amb coses que ens restin com a país. Per tant, aquest bloc, que no és una alternativa, encara que es pretengui ser-ho, encara que desesperadament es pretengui ser-ho, no és real que hi hagi dos blocs. Un bloc representat pel que ja hem viscut i un bloc representat per un nou tipus de govern d'aliança entre PSC, PSC, PP i Ciutadans. Es pot pretendre que és així. De fet, li pot interessar fins i tot als partits que han governat Catalunya visualitzar que és així per alimentar de nou la dinàmica plebiscitària. Li interessa, evidentment, a Ciutadans visualitzar que és així, perquè també li permet alimentar la dinàmica de confrontació. Però és que no suma. Fins i tot podem veure en aquest bloc solucions màgiques de doctor Bacterio. És a dir, podem veure com ens diuen i explica Miquel Iceta que sí que és possible que ell pot quedar per darrere de les rimades, perquè llavors les rimades... Tot això és purament per aguantar un relat. No s'aguanta més enllà d'un relat de laboratori. Aquí, ara mateix, hi han dues alternatives. Una que sigui, efectivament, seguir en la confusió que hem estat fins ara perquè no sabem el que proposen després del 21, seguir en una situació de vulnerabilitat de país d'aquells que no es donen compte que el primer que hem de fer és recuperar les institucions de Catalunya, que estem en una situació amb el Partit Popular intervenint en l'autogovern de Catalunya, que no estem en una situació de nous fulls de ruta que ens fan avançar constantment, no? Allò de victòria a victòria fins a la derrota final, no? Que aquells que ens han portat a això, o una alternativa que es diu claríssimament govern de progrés. Govern de progrés per Catalunya. Un govern que ha de ser transversal, que ha de poder reunir a les diferents sensibilitats, que ha de fer una feina bàsica com a catalans i catalanes i que és absolutament bàsica, que és produir la reconciliació. El catalanisme, que té vocació de transformar, que té vocació d'aconseguir reconeixement de Catalunya, que té vocació d'avançar en l'autogovern, que té vocació de poder decidir com a nació el nostre futur, té una vocació primigènia, prèvia a tot això. I és que per poder ser, hem de ser un poble. Per poder ser, hem de ser un poble. No serem res si no som poble. No serem res si no som poble, i ho van oblidar. No serem res, absolutament res, si no som poble. Per tant, la primera vocació d'aquest govern és produir efectivament la construcció d'una reconciliació d'un poble que és plural, que té anhels de canvi plurals, que es construeix a partir d'aquests anhels de canvi plurals els grans consensos de transformació. Els grans consensos que han de permetre que tots els anhels es puguin expressar, que puguin tindre els marcs per realitzar-se. Però no pots interpretar de construir un marc per realitzar-te deixant fora a una part, perquè llavors segur que no ho aconsegueixes. Segur que no ho aconsegueixes. Per tant, un govern de progrés, un govern transversal, un govern que tingui l'agenda social al centre. I ens diuen massa... Diré un altre moment d'aquest debat que no puc parlar amb una persona que, a més, ens genera molt respecte. Jo li parlava dels pressupostos de la Generalitat i de les prioritats socials. I em va dir, i m'ho va dir sincerament, ell mateix no, vull dir, no es va donar compte del que em deia, perquè era una persona d'esquerres, i a més d'esquerres. Em va dir, però, senyor Domènech, vostè creu que la prioritat ara mateix és aquesta? I li vaig dir, en el moment que vostè va oblidar que la prioritat era aquesta, va començar el problema. Va començar el problema. És a dir, la gent, un país no es construeix sense la seva gent, es construeix amb la seva gent. I aquest és un país que ha viscut una crisi econòmica duríssima i on viu un creixement de la desigualtat absolutament constant. Un govern al qual
Nosaltres cridem a sortir d'on estan a les forces progressistes d'aquest país o que s'han reclamat de forces progressistes del país. I ho diem clarament. Aquestes forces es diuen Esquerra Republicana de Catalunya. Aquestes forces es diuen Partit Socialista de Catalunya. Les cridem de sortir d'on estan. No podem construir el futur si es mantenen on estan. Sortir d'on estan significa abandonar la unilateralitat i més igual el debat de la unilateralitat, primer perquè ha demostrat que és inefectiva, claríssimament, però sobretot és absolutament injusta quan es practica deixant fora una part del país. Sobretot és profundament injusta quan es practica deixant fora una part del país. Tampoc, això per una banda, però per l'altra banda, el que tampoc no és sostenible és pensar que construeixes... Hi ha dues posicions que no són sostenibles. Una és explicar que pots desconnectar del Partit Popular i després un dia descobrir que el tens a l'autogovern de la Generalitat de Catalunya. Aquesta posició no és sostenible. L'altra, pretendre que pots construir una alternativa al Partit Popular pactant sempre amb ell. Tampoc no és sostenible. No és sostenible. Per tant, s'ha d'abandonar qualsevol recolzament a allò que el Consell de Garanties Estatutàries ja ha dit que és una eina que s'ha aplicat d'una forma clarament injusta, que és el 155. S'ha d'abandonar el recolzament a això. I em direu, no sé si ho direu, podríeu dir-ho, però i en tot cas tindríeu raó. Això és molt complex i és molt difícil i és cert, però ara mateix és l'única alternativa real. I ho sap moltíssima gent, encara que no s'atreveixin a dir-ho. I molts que estan en aquests partits. I ho sap majoritàriament els seus electorats, també. Que saben que aquesta és la sortida real que tenim com a país, que tenim com a ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I aquesta sortida real, ara mateix la representem nosaltres. I tan sols nosaltres. Perquè som els que més clarament, no, els que estem apostant clarament per aquesta sortida, que repeteixo, aquí no hi ha una alternativa a Frankenstein que no existeix. Que no existeix. Per molts debats que doni, no existeix. Està fora, en realitat. Sinó només hi ha o avancem amb major progrés social, avancem avançant d'una vegada amb el progrés nacional. Portem anys d'aquest debat i no hem avançat ni un sol mil·límetre en autogovern de Catalunya o seguim en aquest estat de vulnerabilitat i de confusió. Per nosaltres aquest govern ha de significar reunir a les forces progressistes de Catalunya que tenen voluntat de construir aquest país des de la seva gent. Ha de significar també reunir moltes sensibilitats diverses. Crec que estem en una situació en la qual, i estem pensant, aquest govern del qual nosaltres som efectivament el pal de paller, aquest govern del qual som el pal de paller per construir un pal de paller que ens permeti sortir de la situació que estem com a país, és un govern on s'han de reunir moltes sensibilitats de la societat. No només de partits, sinó de la societat. És un govern que ha de poder reunir independents de referència pel que representa la societat catalana. Estem en una situació en la qual no podem delegar en els polítics totes les solucions, ni molt menys. I, de fet, hauríem d'estar molt amatents i molt vigilants al que puguin fer els nostres representants públics. Estem en una situació en la qual necessitem un nou pacte com a país, que ha de ser un nou pacte social, i aquí hi ha d'haver una implicació evident dels agents socials i un nou pacte econòmic. Per nosaltres, i aquesta és la nostra opció, que creiem que és l'opció real per sortir del clot on estem com a país i que la representem nosaltres, però que podem construir-la perquè efectivament és l'única alternativa que hi ha en aquests moments, significa poder sortir d'aquesta etapa que hem viscut, sortir de l'etapa del procés amb dignitat. Sortir de l'etapa del procés amb dignitat com a país, amb dignitat com a ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Sortir per recuperar la dignitat de les institucions, sortir per recuperar l'autogovern, sortir per avançar, per construir una nova realitat que ens permeti una relació de tu a tu, des de la dignitat de Catalunya, de tu a tu amb el govern de l'Estat, recuperar la bilateralitat. No només recuperar la bilateralitat, avançar amb un estat que sabem que és l'estat autonòmic, que Catalunya està esgotat i hem d'anar més enllà, i hem d'anar més enllà amb noves eines com l'hisenda pròpia. Hem d'anar més enllà amb el blindatge i construcció i adquisició de noves competències. I hem d'anar més enllà comprometent-nos d'una vegada. Ens hem de poder comprometre. I nosaltres en aquests moments assumim el compromís. I l'assumim perquè creiem que aquest país demanda compromisos, demanda claredat, demanda honestedat,
demanda compromisos i estem disposats a ser la força vertebradora d'un nou govern i d'una alternativa per Catalunya que crec que els catalans i catalanes, d'un poble absolutament divers, amb una vocació de progrés històrica, amb una vocació de ser capdavantera dels canvis no només a Catalunya, sinó a Espanya, d'un poble que ha construït coses absolutament increïbles i que en les pitjors condicions ha aconseguit recuperar-se. Aquest poble es mereix tenir una alternativa que no passi per la negació i que no passi per la confusió. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Domènech, per la conferència. Entrem ara en la part de les preguntes. Li has de fer les primeres molt relacionades amb l'actualitat, amb coses que estan passant en aquests moments. Per exemple, la Laia Colomer de RACUR diu que en aquesta hora la Guàrdia Civil està fent els corcolls a Unipost relacionats amb l'1 d'octubre amb un detingut de moment. Creu que és una coincidència o no que això passi en plena campanya electoral i una setmana d'anar a votar? Bé, jo crec que estem vivint situacions, hem vist el tema de les obres d'art de Lleida, estem vivint actuacions policials o judicials, en aquest cas, que jo crec que mostren clarament l'excepcionalitat del moment que estem vivint. I això és el que estem vivint en termes públics i notoris. Jo crec que per sota, no ho crec, ho sé, per sota hi ha molts més elements d'això que estava dient, de la situació de vulnerabilitat en què ens hem situat com a país. I alhora tenim un estat, i en aquest cas un govern del Partit Popular, que jo crec que és molt evident que no tenia cap proposta per Catalunya, i fa anys que no la tenia, i que no tenien cap proposta per Catalunya, en realitat no la tenia per Espanya, que ha fet de l'excepcionalitat la norma, i això aquí a Catalunya ho hem vist d'una forma intensa, però no només a Catalunya. És a dir, l'aplicació del 155 a Catalunya ha portat, per exemple, a amenaçar amb l'aplicació del 155 a Navarra, a Euskadi o a Castella-La Manxa. Tenim una situació, per exemple, al propi Congrés de Diputats absolutament anòmala, en la qual una mesa configurada per majories que no representen el Congrés, per cert, configurada amb ajuda, en aquest cas, del PDeCAT, per un pacte, a més, aquí hi ha molta gent que s'està especialitzant en el pacte amb el PP i no li serveix absolutament per res. És a dir, el PSOE va pactar amb el PP el seu suport al 155 a canvi d'una reforma constitucional i vam veure que després Mariano Rajoy es va desdir d'aquesta reforma constitucional. No? És a dir, les operacions de pactar amb el PP sempre surten malament, però és que al PDeCAT li va passar el mateix. O sigui, la vella convergència, la llei d'estabilitat pressupostària, que és la que permet la intervenció de les finances de les finances de la Generalitat de Catalunya, és una llei que s'aprova amb el suport de Convergència. Que no li feia falta perquè el PP tenia majoria absoluta, sí? Vull dir que el negoci li va sortir rodó, però en el cas de la mesa del Congrés van pactar una majoria a la mesa que no representava el Congrés a canvi que els donessin un grup propi. El resultat va ser que hi ha una majoria a la mesa que està formada pel PP i Ciutadans que bàsicament bloqueja qualsevol iniciativa legislativa que pugui anar en contra del govern del Partit Popular, qualsevol iniciativa legislativa que pugui anar a favor, per exemple, de desbloquejar la situació a Catalunya, i tampoc no tenen grup propi. És a dir, aquestes confiances que es prenen certs grups i que després no els resulten en res, però vostè m'estava preguntant sobre si hi havia una situació d'excepcionalitat. I és evident que hi havia una cosa que, en principi, en les actuacions judicials hi hauria, històricament hi ha un principi d'intentar no interferir en processos polítics oberts, i això és una campanya electoral. I ara estem veient constantment com aquest principi s'ha saltat a la torera. Alicia Soledad, Telecinco 4, també li demana una valoració d'una notícia que publica el Confidencial. Sí. Diu que els Mossos van fer servir identitats falses per vigilar els polítics no independentistes. I li haig de confirmar jo o no? Això li hauria de confirmar alguna altra persona. No, comentar la notícia. Aviam. Jo recordo, és a dir, jo recordo quan els Mossos tenien, jo quan vaig participar al 15M i els Mossos tenien
diguem, no sé com dir-ho, un cos, no? un agent, recursos dedicats a vigilar-nos a tots i totes. És a dir, que els Mossos d'Esquadra, no sé si en aquest cas concret ho han fet o no, això ja es dilucidarà, però que els Mossos d'Esquadra han fet operacions d'aquest tipus, la gent que venim dels moviments socials ho sabem de sobres. I l'última de les que es volien aquest matí, l'Independiente, diu que Ada Colau li ha donat llum verda per fer president a Miquel Iceta. Ah, sí? Sí. Primera notícia. Doncs entrem a... No, l'Ada m'ha donat llum verda. No, l'Ada, sí. Nosaltres presentem el que creiem que és l'única sortida que tenim a la situació. I creiem que nosaltres som els que tenim ara mateix l'única sortida, que l'haurem de construir amb molts més, però ara mateix som els únics que estem plantejant una sortida real a la situació. I en aquesta sortida real a la situació, el candidat a la presidència de la Generalitat es diu Xavier Domènech. En Francesc Portella, d'Implicats, diu que ahir Arrimadas, aquí mateix, li demanava la seva abstenció per fer-la presidenta, si és que feia falta. És que jo crec que cada cop és més evident que no sumen. I no sumen, perquè en aquest debat, que tampoc no en puc parlar, ella em va dir, escolta, això haurà de decidir la ciutadania, i té raó, evidentment. Però és que no sumen perquè resten. És a dir, pensar que la solució a Catalunya passa per... és un país que, malgrat tot el moment que estem vivint, jo crec que és un país amb una fortíssima vocació progressista i catalanista. Pensar que la solució passa per aquells que estan demanant, en realitat, diguin el que diguin, més retallades en els drets socials, que estan demanant models laborals cada cop més precaris, que a més estan, que diuen que són una opció regeneradora, però tenen la raríssima virtut de pactar sempre. Primer, que no tenen cap experiència de govern. A mi sempre, la posició de Ciutadans, que sempre és d'una certa superioritat de professionalitat, jo això al Congrés ho he vist molt, i jo un moment que els hi vaig dir, escolti, nosaltres governem els principals capitals de l'Estat, vostès no governen enlloc, no tenen cap mena d'experiència de govern. Però a més, pensar que la solució passa per aquells que han decidit fer de l'escola pública catalana un dels cors del seu atac, que per nosaltres és un dels grans valors d'aquest país, l'escola pública, nosaltres hem vingut a canviar les coses, no abstenir-nos davant de l'horror. Hem vingut a transformar, evidentment. Que hi hagi altres polítics progressistes que es pensin que la solució passa per aquí, jo crec que indica més no afrontar la realitat del que suposaria això, que no pas construir el futur. Si fem servir un símil futbolístic, vostè tindria moltes nòvies. Sí. Tenen la clau i tothom vol Xavier Domènech. Sí. És molt fàcil tenir la clau? És ser incòmode en alguns moments? Deia això de la dinàmica aquesta dels traïdors. No? Hi ha una altra que és el que ens hem acostumat molt, que és el pressing. No? També comencen campanyes, ara començarà la campanya pressing, no? Pressiona. Nosaltres som especialistes de les campanyes pressing, o sigui, vinga, els comuns, a por ellos, no? I les hem viscut moltes vegades. Una miqueta el tema de la pressió, a mi m'agrada parlar més en termes de responsabilitat. És a dir, nosaltres podem ser decisius per transformar aquest país? Sí. Això és negatiu? No. És que nosaltres ambicionem legítimament transformar aquest país i, per tant, ser decisius. No només tenim la clau per decidir entre dos suposades alternatives, sinó per transformar la realitat. És a dir, és que si no... Sí, aquesta campanya electoral és extraordinària, però si en aquesta campanya electoral algú ha decidit claudicar i abandonar el com que és absolutament bàsic de l'acció política, és el seu problema. L'acció política, almenys per nosaltres, és quelcom per transformar la situació. No és per decidir entre una situació estàtica A i una situació estàtica B. És per entrar en una dinàmica de nova etapa i de canvi. Per tant, estem enormement compromesos en poder ser la clau que obri les portes d'aquest país. Sí.
L'Antonio Pavón, del Bufet Pavón, li pregunta si després dels resultats electorals són decisius, si demanaran l'indult pels polítics encausats en el procés, com ha dit Miquel Iceta. Sí, Miquel Iceta va demanar l'indult i després el PSOE li va dir que, amb una declaració increïble, van dir que era una opinió personal de Miquel Iceta, em sembla que no sàpiguen que és el candidat del Partit Socialista de Catalunya, diríem que no és una opinió personal. Després van dir una cosa una miqueta més bèstia, van dir, bueno, ja se sap que en campanya es diuen coses, què vol dir que en campanya es diuen coses? Prou ja de la frivolitat amb tot això. Nosaltres ja vam proposar, de fet ho vam proposar com un punt comú de totes les candidatures, i que era precisament que la recuperació de l'autogovern de Catalunya havia d'anar acompanyada de l'alliberament de totes les persones que en aquests moments es trobaven en presó preventiva. Vull dir, això nosaltres ho hem proposat. Sí, i això ha de ser producte, crec, d'una clara de la conformació d'una majoria que clarament afirmi això, i ha de ser producte d'una afirmació democràtica i una negociació probablement política. Després com es resol concretament ja ho veurem. Des de la Fundació Maquinista Macosa li diuen assegurat que no pactarà amb Puigdemont i deixa d'entreveure que pot pactar amb el PSC, però li demanen una justificació perquè, diuen, el PSC és el responsable del 155 i que porta les seves llistes Unió, que és responsable en part de les retallades del 3%, sí, que està contra l'avortament i que està també contra els homosexuals. Bueno, i hi ha una cosa que no recorda. Parlant d'extensions, qui va portar Artur Mas al govern de la Generalitat va ser una extensió del PSC. I això va iniciar una etapa, vull dir, perquè també es posen molt, molt estupendos i dius, miri, si comencem a tirar de les decisions que s'han pres, vostès van ser també uns dels que van portar el govern de Convergència, sense que hi faci falta Unió, els van portar al govern de la Generalitat de Catalunya. És que el PSC està vivint, jo crec, unes contradiccions enormes i és evident, el propi fet de que hagi decidit moltes vegades escoltar més a Unió Democràtica o al Partit Popular que molts dels seus alcaldes i alcaldesses, home, és una situació que indica el camí que ha seguit, no?, els dirigents del socialisme català. Però nosaltres el que pretenem és que a partir del dia 21 s'obri una nova etapa. I en aquesta nova etapa jo crec que tots haurem de poder tindre l'oportunitat de poder obeir molt més a les tradicions progressistes a les que diem pertanya que no pas als blocs absolutament contradictoris cap on es vol caminar. En Mirko Visconti va encara més enllà, sí, i parla dels pactes que hi pugui haver ara en el govern de Catalunya amb les possibles conseqüències de les municipals del 19. Sí, sí, i li diu si un possible pacte estratègic amb Esquerra Republicana, també el PSC, si afectaria els votants i allunyaria Ada Colau de l'Ajuntament, és a dir, que tindria conseqüències negatives per a Persona en Comú. La veritat és que estem en una situació en la qual no estem pensant ara mateix, jo crec que no, és a dir, la construcció d'un govern al qual nosaltres siguem l'eix vertebrador i que permeti desbloquejar la situació d'aquest país, evidentment fa que les forces de canvi, les forces progressistes, demostrin que efectivament el canvi passa per nosaltres i que efectivament el desbloqueig passa per nosaltres i que poder avançar tant en el terreny social com nacional passa per nosaltres. És més, nosaltres en aquesta proposta parlem, la proposta de com hem d'avançar en l'autogovern, parlem a més d'un canvi d'arquitectura, de com s'han relacionat les diferents administracions públiques a Catalunya, en la qual el municipalisme, els municipis han de tenir molt més pes del que tenien. Per tant, aquest govern permetria avançar moltes coses d'uns municipis que han patit la crisi, que l'han patit com ningú, que han tingut de fer front a la crisi com ningú, perquè són els que es trobaven més clarament en aquesta situació i que, per tant, jo crec que això ens permetria avançar. Però també deixi, és a dir, el que estem pensant ara és com sortim d'una situació d'atzucat com a país. No estem elucubrant sobre diferents conteses electorals. Des de Solidaritat per la Independència li pregunten si a Catalunya seria vàlida la independència amb el 51% dels vots. Aquí hi ha un tema que jo crec que hem de deixar de jugar a si és un número o és un altre. Aquí va haver-hi una cosa que es deia el Pacte Nacional pel Referèndum, que jo crec que expressava molt bé la unitat del catalanisme, molt bé. Expressava aquesta majoria que es diu del 80%, no? Del 80% que està pel dret a decidir. I nosaltres hi vam treballar intensament, en aquell Pacte Nacional pel Referèndum, que se li va donar una sola missió,
que era bàsicament recollir suports per poder celebrar un referèndum. Perquè es va decidir que la direcció de com aniria tot es faria des del govern. Què vull dir amb això? Que crec que aquesta majoria del 80%, si ens volem fer forts i fortes, que s'expressa amb molta pluralitat, perquè és clarament allà hi ha opcions que no aposten per la independència de Catalunya com a solució, i opcions que sí, s'ha de debatre tot això en aquesta majoria. El que no es pot pretendre és seguir fent el que s'ha fet fins ara, que se li va donar 6 mesos de vida al Pacte Nacional per Referèndum, es va decidir tancar-lo, perquè el govern va decidir que ells ja tenien un full de ruta, que després hem vist el resultat d'aquest full de ruta. Què vull dir? Els grans temes nacionals són temes de país. I hem vist massa sovint com els temes de país es convertien en temes de partit. I massa sovint com els temes de país que es convertien en temes de partit es convertien en termes de poder. I això ens ha portat al desastre. Crec, i per això nosaltres parlem d'un pacte de la claredat, crec que aquests temes s'han de poder discutir com a país. I, per tant, quines majories són necessàries? Quines són les preguntes? Com es desenvolupa? Són debats que hem de poder tenir tots i totes en un marc unitari de tot el catalanisme. En Fernando González diu com s'atura una declaració unilateral d'independència sense un instrument com el 155 o similar. Però jo repeteixo, l'aplicació del 155, perquè si recordem aquests dies, el Senat l'aprova just el mateix dia de la declaració. O sigui, l'aplicació del 155 era quelcom decidit prèviament, amb aquella relació epistolar, no sé si, ja sé que han passat moltes coses, però va ser aquell moment en el qual el president del govern, Mariano Rajoy, li deia al president Puigdemont, envia'm una certificació, una carta de que no es declara la independència. Llavors el president Puigdemont li enviava dient que l'havia suspesa. Llavors l'altre dia, si això no queda clar, el que estàs dient, per tant enviem una altra carta, i vam veure una situació surrealista on dos governants d'un mateix estat no eren capaços d'aixecar el telèfon per sentar-se en una taula per aclarir les coses. I llavors es va aplicar el 155 en relació a allò. Aquí el que s'havia d'haver obert, nosaltres ho hem defensat sempre, el que s'havia d'haver obert ja feia molt temps abans, i a més el 155 se'ns va aplicar a tots. Se'ns va aplicar a tots, també als pagesos de Vilafranca. Aquí el que s'hauria d'haver obert feia molt temps una mesa de diàleg, i és evident que s'hauria d'haver fet això. De fet, l'acció, el Tribunal Constitucional va suspendre les lleis, hi ha hagut una acció penal absolutament injusta. O sigui, el 155 s'ha aplicat de forma inconstitucional, i és evident que és així, per tant, aquella declaració d'independència que va ser una proposició de resolució que estava en la part dispositiva i no en la part resolutiva, que alhora li van fer a la presidenta del Parlament perquè el govern no es va atrevir a fer-la i que aquell govern va desaparèixer durant un cap de setmana, una cosa absolutament impressionant. Això no fa que el 155 no sigui un instrument de dissolució de l'autogovern de Catalunya i que el 155 s'estigui aplicant de forma inconstitucional, com ha dit el Consell de Garanties Estatutàries. Polítiques concretes, en Lluís Filella, que és un mestre jubilat exdelegat de Comissions Obreres, li pregunta per què està en perill l'escola pública catalana, que és un dels temes en l'acte que vostè va fer a Sabadell, per exemple. Bueno, jo crec que està en perill per o es troba atrapada, no atrapada, bueno, sí, està en perill perquè hi ha evidentment una sèrie de forces polítiques que han decidit convertir-la en l'objecte del seu atac, cosa que al final és fàcil d'explicar, perquè quan tu a l'altre el tractes com un ésser irracional, que és la millor forma de dir per què no t'asseus a parlar amb ell, no? Llavors has d'explicar per què és un ésser irracional, perquè si no, dius, per què de cop hi ha milions de persones que s'han tornat irracionals? Llavors ràpidament has de tirar de la línia de l'adoctrinament, no? No, és que són tots uns adoctrinats i per tant per això es comporten així, perquè si no com ho expliques, no? Perquè si ho has de començar a explicar, ràpidament t'has de seure a parlar. I quan parles d'adoctrinament, llavors, bueno, on vas? Doncs vas a l'escola, no? És evident.
I per tant s'ha convertit en l'objecte de l'explicació de tota una política de falta de diàleg que evidentment no va construir el futur d'aquest país. L'escola pública catalana és un dels grans elements vertebradors de la igualtat en aquest país, és un dels grans vertebradors, elements vertebradors del país, a més a més. Ara bé, tampoc no defenses l'escola pública d'aquests atacs quan constantment estàs consolidant retallades sobre aquesta escola. Hem vist els últims pressupostos de Junts pel Sí, on hi havia 2.300 milions de retallades consolidades, i en aquests 2.300 milions hi havia 600 i escaig milions de retallades consolidades a l'escola pública, una escola pública que ha viscut la crisi, que ha viscut l'impacte de la crisi en les seves aules, que no ha rebut els recursos necessaris, a una escola pública en la qual en aquests moments hi ha més de 1.017, però és igual, més d'un miler de barracons, una escola pública que defensar-la i protegir-la és, efectivament, defensar-la i protegir-la i és no retallar-la i és fer-la avançar, en aquest sentit. Vam veure un debat públic en el qual dos candidates que defensaven posicions irreconciliables no tenien pràcticament ni idea de la situació real de l'escola pública a Catalunya. I això indica fins a quin punt no són alternativa. En Raúl Sánchez, el Xavier Umbriares i el Moisés Fernández estan amoïnats i coincideixen amb una pregunta sobre les polítiques que farà el seu partit o que té el seu partit de cara al foment de la natalitat perquè això no suposi una davallada demogràfica que afecti també les expansions, els ingressos al país. Que no afecti? Que no afecti el desenvolupament del país, el sosteniment de les polítiques públiques. Catalunya, ara tenim una doble realitat. Primer, Catalunya és una Catalunya, ja no és la Catalunya dels 6 milions, fa molts anys que no és la Catalunya dels 6 milions, és la Catalunya dels 7,5 milions, és un país que ha canviat enormement i no s'ha reflexionat absolutament per res d'aquest canvi, és a dir, hem rebut una migració comparable als anys 60, i quan als anys 60 es va rebre aquesta migració de nous catalans i noves catalanes, es va produir un debat com a país sobre això, i en aquest cas s'han donat masses coses per descomptades en aquest país, en els projectes dels fulls de ruta, però és cert que aquest creixement s'ha aturat radicalment amb la crisi i després el que s'està produint, de fet, és una marxa de gent. De fet, en 15 anys la nostra piràmide, el nostre model demogràfic i la piràmide d'edat poden suposar un país que, evidentment, s'està envellint molt. Però això passa bàsicament per fomentar les polítiques de la igualtat i de la justícia de gènere. O sigui, passa evidentment perquè els permisos familiars s'ampliïn, passa perquè no siguin transferibles, a més, és a dir, que no es vagin acumulant només en el cas de la dona, passen perquè no hi hagin aquesta bretxa salarial del 32% entre homes i dones per la mateixa feina, passa per fer polítiques de menor precarietat laboral, és a dir, la gran solució per aquest tema i també pel tema, evidentment, de com afecta les pensions, passa per la creació d'un marc de relacions laborals català i un marc d'estabilitat laboral. La Lluïsa Álvarez, de Sanitat Pública de l'Hospital del Mar, control de les privatitzacions en l'àmbit de la sanitat pública? Sí, sí, i reversió. Com? Bueno, primer s'ha d'augmentar, evidentment, tot el que és, també en aquest cas, tot el que és aquests 1.000 milions, en aquest cas són 1.000 milions de consolidació de retallades, però si calculem des de 2010, en realitat són 1.500, perquè hi ha hagut envelliment, perquè hi ha noves situacions sanitàries, per tant, aquí ha d'haver una reversió claríssima i apostar clarament per la gestió pública. Un dret públic és un dret públic i, per tant, totes aquelles situacions en les quals s'ha tendit a privatitzar serveis, a privatitzar drets, hem de treballar per revertir-los. L'Enric Canet, del Casal dels Infants, li pregunta, però de fet ell pensa que aquesta campanya és més negativa que positiva i que genera moltes tensions. No sé si coincideix amb la seva opinió. Aviam, a la mesura que és una campanya en la qual es vol mostrar que el país és un país que s'expressa en dos blocs i que són dos blocs que entren en una batalla, però que és una batalla que expulsa molt la seva gent, sí. O sigui, jo crec que això ho vam veure molt clarament en el debat de la Sexta que va fer l'Évole, no? És a dir,
Hi ha dues representacions de dos blocs, però no coneixen la taxa d'atur, no coneixen el nombre de dones assassinades per violència masclista, no coneixen el nombre de barracons. És a dir, en realitat, en aquesta batalla de blocs està expulsant la mirada cap als catalans i les catalanes i els seus problemes reals. En aquest sentit, evidentment, no seria una bona campanya, però nosaltres estem batallant perquè no sigui així. L'Alícia Soledad, 354, diu que la Guàrdia Urbana carregava ahir contra el seu partit polític per haver donat suport en el seu dia a Rodrigo Lanza, que ara està detingut per presumptament una nova agressió. Li demana que faci una valoració sobre tot el que s'ha anat coneixent. Jo crec primer assegurar... Bueno, jo crec que això hem de deixar que bueno, primer lamentar, evidentment, la mort de la persona i després deixar que aquí hi hagi un procediment judicial que aclareixi els fets. Parlem de les enquestes. Vostè, en una entrevista a La Vanguardia, deia que aspirava a tenir entre 15 i 25 escons. Sí. Sembla que era la seva resposta. De moment, per això no hi ha cap enquesta que els doni. No hi ha cap enquesta de moment que els doni alguna d'aquestes xifres. Bueno. Se les creu o no? No, jo crec que sí. I també va ser un moment relaxat. Jo aspiro més de 25, fins i tot. I d'on sortirien? Perquè, és a dir, hi ha tres partits que les enquestes els donen al voltant de 30 escons. Sí. No? Clar, si vostè també en té 25 o 30, són 135 diputats al Parlament. No he fet aquests càlculs. O sigui, no he fet els càlculs de dir si nosaltres guanyem les eleccions de Catalunya en detriment de qui va. Jo crec que... És que va a favor de la proposta que fem. No he calculat, no ho he fet, ho sento. No. Si vostè em pregunta, si vostès en treuen tants, quants en traurien els altres, no he fet aquest exercici. La tendència que estan marcant per això les diferents enquestes, sí, li sembla, en global, ara estic no només referit a la seva formació política, sinó en global, li sembla... Jo, és que no vull... Ja sé que és una frase tòpic, però és que no representa que tot polític fa, menys quan li va molt bé, no? O sigui, quan li va molt bé, però és que no me les puc creure, no perquè no creguin la perícia tècnica de les empreses, no és una crítica a la perícia tècnica. No me les puc creure, primer per experiència personal, o sigui, jo vaig presentar-me per primera vegada en unes eleccions on ens van donar 600 i donaven a Ciutadans primers i vam acabar guanyant nosaltres, Ciutadans van quedar cinquens, per tant la meva experiència personal amb això em fa dir, miri, escolti, nosaltres ens donaven, sembla que eren dos o tres, en aquestes eleccions i vam treure 12, és que clar, el diferencial entre el que ens donaven, però és que a més jo crec que això és normal, vull dir que no és un problema de les enquestes, és que estem en uns moments on terratrem els polítics tan profuns que fa molt difícil. Ara mateix, pel que sabem, hi ha 1 milió de persones que han decidit que votaran i encara no han decidit què votaran. Això deu ser un 30%, no? 20 i tants, 30%. Bueno, és que això és més del que li dona qualsevol partit les enquestes. No hi ha cap partit que reuneix, bueno, sí, algun, però no, el 27 no. Per tant, esperem el 21. En la seva xerrada ha dit que vostè, a PSC i Esquerra, els crida a sortir d'on estan. Uns abandonant l'unilateralitat i els altres abandonant el suport del 155. I diu, això és molt complex. O molt innocent. Dur. Creu que ho poden fer? Home, jo crec que Esquerra està batallant en un moment contra ella mateixa, en el qual un dia diu que l'abandoni i un altre dia que la reprem. Però bueno, que en tot cas està, diguem que tal. I crec que el Partit Socialista de Catalunya... si segueix per aquest camí, i això ho saben ells mateixos, s'acaben condemnant a estar atrapats en una habitació del pànic amb el PP i Ciutadans. Jo no veig tan difícil, no veig tan difícil convèncer la gent de que obeeixi allò que ha dit que era sempre. No ho veig tan difícil. Li pregunta també per la primera cosa que hauria de fer el govern de Catalunya, sigui el que sigui, amb vostès, sense vostès... Amb nosaltres hauria de fer, hauria d'iniciar des del minut zero un nou pla de polítiques socials, jo crec que això és evident, tenim un 30% dels nostres fills i filles en risc de pobresa i és quelcom que no podem obviar ni un sol segon, i hauria d'iniciar des del minut zero el desbloqueig de la situació. I això significa, evidentment, obrir-se a parlar amb tots els actors polítics i socials i reclamar des d'allà una relació bilateral amb l'Estat.
I una última pregunta. Ahir també deia en aquesta entrevista a La Vanguardia que quan era petit vostè deia que de gran volia ser bomber. Me l'imagino apagant focs al Parlament. El que passa que... Però deia bomber, astronauta i historiador. Historiador, sí. Ja sé que bomber ara va bé per... Ara va bé perquè estava... Però... I que la pregunta quina era? No, la pregunta és que... Si vostè vol apagar focs, o quina era? Sí, sí, és a dir, no veig molt apagant focs al Parlament entre els uns i els altres, intentant trobar una posició de... No, la nostra, aviam, la nostra, jo crec que aquest és un país que s'ha de cuidar, això és cert, eh? Ens hem de cuidar tots i totes, però la nostra posició no és apagar focs, és canviar la situació per anar a grans consensos que ens permetin avançar com a país i canvi. No, no, no és una posició d'apagar focs, perquè en realitat... és que la gent que viu en foc s'acabarà, és que voldrà sortir d'allà. O sigui, ja. No és sostenible mantenir la posició, per molt que es pretengui, no és sostenible mantenir la posició que ens ha governat fins ara. No ho és. Perquè evidentment hi ha una situació dura, una situació forta, una situació de repressió que pot portar doncs, elements de dir, escolti, aguantem. Però és que no hi ha programa per després del 21. És que no hi és. No és sostenible. No és sostenible pactes, bueno, i si ho són, és que no sumen, és que aquesta posició no existeix. La posició d'un pacte PSC-PP-Ciutadans en realitat no hi és. Se'n parlarà molt més, però no val la pena parlar-ne gaire més. Doncs moltes gràcies, senyor Domènech, per la conferència i per les respostes. Moltes gràcies a vosaltres. En nom de la Corporació Bancària La Caixa, representada per Higini Clotas, i d'Assistència Sanitària, representada per Àngels Font, té la paraula final Higini Clotas. Moltes gràcies. Únicament per acomiadar aquest acte que Fòrum Europa, Assistència Sanitària i la Fundació Bancària La Caixa organitzen en aquests moments de campanya electoral perquè els diferents líders de les formacions polítiques que participen en aquesta campanya, doncs expliquin els seus programes, els seus projectes polítics i ens il·lustrin per al dia 21 a emetre el nostre vot. Molt especialment, comprendran vostès, moltes gràcies al senyor Jaume Barberà i més especialment encara al senyor Xavier Domènech, que ens ha explicat aquestes propostes. Moltes gràcies.